La junta anterior de l'associació de veïns Grups Gibraltar Lluís Companys va vendre més participacions del compte a la loteria de Nadal. El número 86.744 va resultar premiat, però no hi havia diners a la caixa per abonar les paperetes irregulars i això va destapar un forat a les arques de l'entitat de 45.000 euros. Així, l'estafa de la loteria és només la punta de l'iceberg perquè el desfalc és anterior al sorteig. Del miler de paperetes venudes, unes 150 són irregulars perquè no tenen cap decimal darrere que les garanteixi. Les butlletes van resultar premiades amb 5 euros per euro jugat i l'entitat ha manifestat reiteradament la voluntat d'abonar-les totes. La Junta de Veïns i Veïnes va dimitir en bloc el passat dia 3 i una gestora ha agafat el comandament de l'entitat. Aquesta nova direcció està formada per 6 membres, president, vicepresident, secretari, tresorer i dos vocals. Creuen que un o dos membres de l'anterior junta va buidar la caixa. L'advocat que porta el cas és Antonio Navajas Adán. L'associació, que fins ara era solvent econòmicament, es troba pràcticament en situació de fallida. L'entitat valora demanar que s'avancin les subvencions de les administracions o un crèdit a baix cost. Els Mossos d'Esquadra investiguen els fets arran d'una denúncia presentada per l'entitat. La gestora està recopilant tota la informació sobre el frau.